Bon dia a tots. Com sabeu, per les properes festes de Nadal, des de regidories de normalització lingüística i també des de la regidoria de cultura, s'ha programat una sèrie de pel·lícules infantils, quatre en concret, tres de les quals seran en valencià i una d'elles serà en castellà. Les projeccions tindran lloc en el centre cívic, en l'auditori del centre cívic, a les 6 de l'Esprà, des dies 26, 27, 28 i 29 d'este mes de desembre. Col·laboren també en este, no dic ciclo, però sí en aquestes pel·lícules, en aquestes projeccions, col·labora també Terres del Vinalopó i per això tenim aquí també un integrant de Terres del Vinalopó, a Luis Gómez. Concretament, el dia 26 se projectarà en valencià la pel·lícula Hotel Transilvània 2. El dia 27, també en valencià, se projectarà la pel·lícula Home, Llar, Dolça Llar. El dia 28, en este cas serà en castellà, la pel·lícula que se projectarà és la de Ice Age 4, la formació de los continentes, i finalitzarem el dia 29 en la pel·lícula Del revés, també en aquest cas en valencià. Són pel·lícules infantils, totes elles, que venen a completar també i ampliar també, a donar una programació festiva també per als més petits descases. Jo li cedis la paraula ara al representant de Terres del Vinalopó, a Lluís Gómez, que s'han implicat també en aquesta programació, juntament amb les regidories de promoció i de promoció lingüística i de cultura. Bon dia a tots i a totes. I poc més que afegir a el que ha dit el regidor de cultura, Rafa, perquè la nostra idea és sempre pues, col·laborar en la mesura de lo possible en la difusió de lo que nosaltres entenem com a normalitat de lo valencià. I davant de la falta d'un mitjà de comunicació propi en valencià en la nostra comunitat, la falta de la tele i la ràdio valenciana, que sembla que està propet ja la seva reaparició, doncs davant d'aquesta realitat nosaltres pensem que és una bona cosa el procurar que els xiquets puguin tindre accés, en aquest cas en el nostre poble, doncs a veure cinema en valencià. Agrair, per supost, la col·laboració, com sempre ha sigut, en tots els governs que han passat per l'Ajuntament des de tiempos inmemoriales, la col·laboració que l'Ajuntament i la sensibilitat que l'Ajuntament sempre ha tingut en els temes de la llengua, de la nostra llengua, de la llengua pròpia del nostre poble, i res més, animar a tot el món a que puguin portar els seus fills a este cinema, de manera que vegin, per a molts serà la primera volta, per a molts xiquets serà la primera volta, que vegin que és possible veure una pel·lícula, en aquest cas infantil, per supost, en valencià, perquè és que la normalitat de que no puguen veure'ns a casa en la tele com tots els que tenen una altra llengua en Espanya, en el nostre país, els únics xiquets que no poden veure una pel·lícula en valencià són els nostres. Per tant, té més valor el que en Novelda estiguem en aquesta tasca, en aquesta feina, de manera que, repetís, que sí que es puguen tindre accés a aquesta normalització, que és el que busquem. Res més.